Molt bé. Doncs seguint les 8:43, donem començament al ple ordinari d'avui 15 de maig de 2020. A començar en este ple, en aquestes circumstàncies excepcionals en les que estem, doncs crec que és convenient que el primer que fem en esta era Covid, com diu algú, és el reconeixement a totes aquelles persones que han estat, que ho han passat mal, aquells que per culpa del maleït virus no estan ja entre nosaltres i crec que hem de recordar-los. Per tant, us demano que fem un minut de silenci en atenció a les víctimes de la pandèmia. Val? Doncs, si vos sembla bé, comencem a comptar ara. Bé, després d'aquest reconeixement, en les crisis i en els moments complicats és quan la gent trau les seues fortaleses i també vull reconèixer l'esforç que ha fet el poble de Castelló en una situació molt complicada. I si em permeteu parlar de nosaltres mateixa, vull mostrar el meu orgull per les 11 persones que formen el ple municipal de Castelló de Rugat. Farà un any, el 15 de maig, segurament tots i totes estaven implicats en la nostra campanya electoral i no pensaríem mai que ens trobaríem en aquesta situació. No sabem si algú ho haguera fet millor que nosaltres, segurament sí, o si algú dels que vindrà haguera reaccionat millor. El que sabem és que nosaltres vam estar ací en aquesta situació, en un futur es parlarà de que nosaltres vam estar ací, que vam intentar-ho fer el millor possible i això ja crec que és més que suficient. Vull donar-vos les gràcies a tots els regidors i regidores, als 11, insistís, per l'esforç que heu fet en aquests moments i a tot el poble per l'esforç que ha fet. És cert que també vull assenyalar que no n'hi ha que baixar els braços, que no ens hem de relaxar i vull enviar un missatge a la gent de Castelló per a que no deixem de veure la realitat en la que estem. Estem en una pandèmia mundial que no se solucionarà per moltes fases que passem fins que no arribi una vacuna o un medicament contra l'enfermetat. I el temps serà llarg i espero que estiguem tots i totes a l'altura i el temps ens juzgarà el millor possible en els nostres defectes, en els nostres encerts, en els nostres errors, però jo personalment em sent molt orgullós de tots i totes vosaltres. I bé, dit això, passem al primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació
de l'acte de la sessió anterior. Demane als portaveus, al portaveu de Compromís, si té que dir alguna cosa respecte a l'acte. Faig una senyal. No, està tot clar. El portaveu del Partit Popular. No, està tot clar. Aleshores, la senyora secretària prendrà nota. Vots a favor d'aprovar l'acte anterior. Val. Unanimitat. Val. Ho veig ràpid. Pensava que em costaria més anar mirant-ho. Macarena, ja... Em sent. Sí, les dificultats tècniques poden fer que ens quedem. Aquesta és una situació complicada i, bueno, les tecnologies ens ajuden quan funcionen. Quan no funcionen... Ara, ja han recuperat a Macarena, Liliana, que també s'havia quedat congelada. Vale. Molt bé, passem al següent punt, la moció presentada pel grup Compromís per garantir els serveis públics de qualitat. Entenc que el seu portaveu defendrà la moció. Sí, se m'escolta? Sí, jo sé. Bueno, pues en primer lloc, sumar-me també un poquet a les paraules de reconeixement que ha fet Antonio. El poble castelló pensa que ho ha passat malament per la incertesa que ens ha portat la pandèmia, però bueno, avui en el pleno espero que estiguem totes i tots els representants del nostre poble a l'altura. I passant un poquet a la defensa de la moció, jo penso que aquesta pandèmia del Covid-19 que ens ha vist públics forts, universal i especialment ben financiats. Són aquests serveis públics que en aquesta difícil situació estan garantint una atenció de qualitat al conjunt dels nostres veïns i veïnes i són també aquests serveis, la sanitat, l'educació, els serveis socials, etc., una garantia d'igualtat on tots els veïns i veïnes tenen els mateixos drets i són atesos sense importar d'on vinguen, sense importar on vagin i com es diguen o quants diners tenen la cartera. Entonces, allà on no existeixen aquests serveis públics, com per exemple en els Estats Units, el que determina si una persona rep una atenció adequada és senzillament la seva capacitat econòmica. Per sort, així això no és així. I per tot això, des de Compromís, considerem molt important que este plenari avui reconega i doni suport a tots els serveis públics que han estat en primera línia de batalla contra aquesta pandèmia, entenent com a fonamentals les partides pressupostàries en sanitat, educació, serveis socials i altres àmbits de les polítiques socials com una inversió necessària i imprescindible també per a l'estat de benestar i per al benestar dels nostres veïns i veïnes. Això és tot. El portaveu del grup popular pren la paraula. Bona vesprada. També, igual que un Damián, ens unia les paraules d'Antonio. La veritat que no està sent un temps fàcil. Inclús hasta este pleno està un poc sent surrealista. Com he dit, Antonio, fa un any estàvem en eleccions i avui estem darrere d'un telèfon fent un pleno. Un pleno que portem un mes treballant, que potser també ens ha servit també per veure la política d'una altra manera. I això. Respecte al punt, aquesta moció de recolzament és necessària per posar en valor l'esforç que fan diàriament els sanitaris per al benestar de tota una societat que avui més que mai està molt agraïda. És per això que aprovarem la mateixa, ja que estem completament a favor de l'acord. Dit això, s'abstindrem d'entrar en debats sobre les retallades i altres aspectes que diu l'escrit, ja que no creguem que siga ni el lloc ni el moment per debatre tot aquest tipus de coses. No obstant, com bé he dit, votarem a favor perquè els punts de l'acord són molt correctes. Molt bé. El portaveu del grup socialista. Bona vesprada a tots i a totes. Evidentment, i com no pot ser d'altra forma, el grup socialista recolzem i donem suport a tots els professionals públics per la tasca que desenvolupen,
però no sols ara en la crisi del Covid-19, sinó que els hem recolzat des de sempre, perquè si hi ha algun polític, algun partit polític o algun govern que ha lluitat per uns serveis públics universals i de qualitat han sigut els socialistes, tant a nivell autonòmic com estatal, quan han estat governant i quan han estat en l'oposició. Cal recordar simplement que l'estructura de la sanitat pública que tenim avui en dia la van crear els socialistes, més concretament el ministre de Sanitat, Ernest Lluch. Per tant, el grup socialista recolzem la moció presentada pel grup Compromís. Sí, el portaveu del grup Compromís que ha presentat la moció. Sí, jo simplement agrair el consens en posar l'èmfasi en els pilars fonamentals de l'estat de benestar. Jo pense que és molt important, que és per això per al que estem així, per a millorar la vida dels veïns. També comentar que aquests serveis públics se financen mitjançant impostos i que quan tot això acabe va ser necessària també una profunda reflexió i àmplia reforma tributària en un sentit progressiu, és a dir, que qui més tinga més paga l'Estat i qui menys tinga menys paga l'Estat. Entonces, simplement això també ho recull la moció i agrair el consens en la moció. Vale, si els portaveus del Partit Popular o del Partit Socialista volen afegir alguna cosa més, si no, passem a la votació. Vale, doncs entenc que passem a la votació. Pren nota la secretària. Vots a favor? Val. Tots d'acord, unanimitat, Vale, molt bé. Aleshores passem al tercer punt, que és l'adhesió al sistema informàtic usuaris de serveis socials. Aquest punt la defensarà la regidora d'Inclusió, Vicenta Boscà. Hola, bona vesprada a tots. La proposta és que els serveis socials s'adherisquen al conveni de col·laboració entre el Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat i la Generalitat Valenciana per a la difusió i implantació del sistema informàtic d'usuaris de serveis socials, per tal de millorar els nostres serveis, que ja és molt bo, però qualsevol millora és bona, ja que el programa SIUS és una eina bàsica de treball per a millorar l'eficiència del servei i l'atenció a la ciutadania. Molt bé. Si els portaveus, grup Compromís. Sí, doncs nosaltres estem d'acord. El SIUS és l'aplicació informàtica que desenvolupa la fitxa social, és a dir, el suport documental que permet la recollida de dades bàsiques de l'usuari de serveis socials i, per tant, considerem molt important la seva utilització, ja que és l'administració local la que realment coneix i està en contacte amb tots els usuaris i usuàries. És un sistema que permet l'agilització de la gestió i l'emmagatzematge de gran quantitat de dades d'usuaris, així que ens permetrà realitzar estadístiques i altres tipus de ferramentes que fins ara no teníem. Entonces, nosaltres simplement això estem absolutament d'acord d'adherir-nos al sistema informàtic i votarem a favor. Des del Partit Popular, tot el que sigui millorar l'eficiència dels serveis socials i l'atenció a la ciutadania, avui i sempre estarem totalment d'acord, així que també votarem a favor. El Partit Socialista vol afegir alguna cosa? Vicenta? Si vos sembla bé, passem a la votació. La secretària pren nota. Vots a favor? Macarena, vale. Unanimitat, val. Molt bé. Molt bé. Passem al següent punt, l'acord per a la reactivació de Castelló de Rugat. Aquest acord és fruit d'un consens polític
I com ha assenyalat abans el portaveu del Partit Popular, de les coses que deguem aprendre d'esta situació és fer una política d'altra manera. I és cert, ho assenyalava ell. Este acord pretén, com ell diu, reactivar el nostre poble. Reactivar després d'una situació anòmala que mai s'hagueren pogut pensar que anava a passar i en la que no estaven ningú preparats. Nosaltres com hem dit al principi, hem tingut una reacció bona, el poble de Castelló ha donat el millor de mateixa, hem aconseguit entre tots i totes que la situació fora el millor possible, però és cert que ve el dia després. El dia després real, que serà molt llunyà, que és quan aparega la vacuna, però tenim el dia a dia de la recuperació d'una normalitat que mai més serà normal. I és obligació dels polítics deixar-se de discussions banals i elements que a la ciutadania en aquests moments no els importa i ficar el focus en ajudar-se. Jo alguna que altra vegada he parlat de que la política és voler transformar les coses i transformar-la d'una manera en què tots i totes hi estan guanyant. Des de les distàncies ideològiques o personals que puguem tindre, els tres grups polítics que formen este ple han presentat un acord que se centra en tres elements que vull descriure. Primer, un pla d'actuació per a la seguretat sanitària, perquè, com deia des d'un principi, fins que no aparega la vacuna, aquesta situació continuarà amb nosaltres. El virus està amagat en un racó esperant que baixem els braços per a tornar a atacar. Per tant, aquest és un aspecte que hem de continuar treballant i que hem de continuar esforçant-nos per a que quan això aminore estar preparats i aconseguir controlar dins de les nostres possibilitats aquesta pandèmia. Posteriorment, n'hi ha un pla de reactivació econòmica i local per el colp tan dur que ha sofrit l'economia. Un colp que realment encara no sabem les xifres reals a les que ens enfrontem. I que sí que és cert que les institucions han ficat en marxa un escut per protegir els més vulnerables, no sabem aquesta vulnerabilitat fins a on pot anar arribant. Us dono les xifres. A Castelló n'hi ha hagut 22 ERTOs, 22 expedients d'empleo relacionats amb el Covid, que han afectat a 63 treballadors i treballadores de Castelló. I 81 autònoms han tingut que demanar les ajudes per poder continuar avant en el nostre poble. És una situació que per a molts d'ells serà dramàtica i tenim que estar a l'altura. I per això, a banda de l'aspecte econòmic, ha d'haver un aspecte social de lluita per a que els més vulnerables puguen enfrontar aquesta crisi de la millor manera possible. Ficant el focus també en la part educativa, perquè les crisis afecten a aquells menys forts i els menors són allò que tenim que protegir. I en això incideix també aquest acord. En l'acord a la reactivació de Castelló, que les seues sigles és ARC, com l'Arc de Sant Martí, que en moltes de les nostres façanes és el símbol de que tot anirà bé. Però tot no va bé simplement perquè ens quedem parats. Tot va bé si junts fem per a que vagi. I aquest acord el que pretén és que tot vagi bé i ha sigut fruit d'un gran esforç del que només que puc felicitar a tots aquells que han participat en ells i que tots junts tirarem endavant. Però això no es queda així. Aquest acord és un acord obert, un acord que inclou a la societat de Castelló, a les associacions i entitats que treballen en el nostre poble, a tot aquell
que seguint rellevant la seva tasca en les àrees que hem parlat vulgui participar i que espera començar el més pront possible. Moltes de les mesures que en ells s'arrepleguen ja s'han ficat endavant, moltes altres es ficaran a partir de l'acabament d'aquest ple quan tinguem un pressupost relacionat en aquest acord i crec que això és el que espera la societat de Castelló de nosaltres, que fiquem en marxa els instruments per a reactivar-nos i reactivar-nos millor. Una de les qüestions que s'ha dit molt és que eixirem més bé d'esta crisi, més bé socialment, més conscienciats i aquest és un ingredient més. I aquest és el plantejament i ara a partir d'ací els portaveus, comencem per el grup Compromís. Sí. Pues, bueno, en primer lloc, donar l'enhorabona a tots i cadascuna de les persones que formen este plenari perquè jo penso que com a representants de Castelló de Rugat en aquest acord anem a fer que el que el nostre poble espera dels seus representants, que no és més que, tot i que podem tindre cadascú els seus particulars camins o camins diferents, hem arribat a l'objectiu comú que és treballar per aquest poble i la seva gent. Per tant, en primer lloc, donar l'enhorabona. Des de Compromís hem afrontat aquesta crisi des d'un inici treballant precisament també per reactivar Castelló, pel bé del nostre poble, pensant en Castelló Rugat, el d'ara i el de després de la pandèmia i sobretot en el benestar dels nostres veïns i veïnes. Les conseqüències d'esta crisi que estem vivint són desconegudes encara en tota la seva magnitud, però no n'hi ha dubtes de que van a ser i que ja ho són alarmants. Per això, per a Compromís, era fonamental que aquest acord englobara propostes per protegir la salut dels nostres veïns i veïnes, propostes per a minvar o evitar els efectes econòmics posteriors de treballadors i per a evitar que ningú quedara enrere en aquesta crisi i mesures de bon govern per a garantir que l'administració local vetllara pels interessos del nostre poble. Van presentar 30 propostes i esmenes que hem anat consensuant amb la resta de forces polítiques i que, com s'ha comentat, ha dut molt d'esforç i reflexió, però que formen part ja d'aquest gran pacte de reactivació local amb una partida de 70.000 euros oberta també a la participació de tots els veïns i veïnes. Per tant, nosaltres amb molt d'orgull votarem a favor d'aquest acord, així com de propostes necessaris que van a fer que milloren un poquet la situació. Grup Popular? Bueno, jo, al igual que els dos, com ja he dit antes, jo pense que la veritat que potser ens han tingut que veure una tessitura molt greu, un poc per veure la política d'una altra manera o ensenyar-nos a arrimar-nos molt més a pressa, perquè estava clar que això no podia anar per llarg, ¿vale? I en relació al punt, en primer lloc, volia donar les gràcies a tots aquells que d'una forma o altra han col·laborat per controlar sanitaris, forces civils, veïns que han col·laborat en la desinfecció, associacions especialment a Càritas, que en aquests dies està desenvolupant una funció fonamental, treballadors de serveis socials, voluntaris que han fet mascaretes, material de protecció, en definitiva, a tots els veïns per el comportament tan exemplar que han tingut. Des d'ara i per sempre, de part meva i del Partit Popular, gràcies. En segon lloc, dirigir-me a tots aquells que d'una forma o altra estan passant-ho mal, per a donar-vos forces i enviar-vos un missatge que per a mi és fonamental, i és que tot això passarà. I mentrestant, des de les institucions anem a fer tot el que estigui a les nostres mans per a que siga quan antes. I el 8 d'abril va realitzar un registre demanant la creació d'una partida pressupostària enllaçada amb les mesures que creiem necessàries i fonamentals per al nostre poble. Totes elles han sigut fonamentals per a la creació d'aquest pressupost que hem consensuat entre les tres forces polítiques. Hem aportat moltes propostes, entre elles ajudes per a pagar el lloguer, la llum, l'aigua a persones vulnerables, ajudes a famílies de menors en edat escolar, ajudes per a comerç local, baixada o aplaçament d'impostos, adquisició de material contra el Covid,
com mascaretes, etc. Al final, i entre totes les forces polítiques representades en Castelló, hem fet un acord verdaderament ambiciós que esperem que tinga el millor dels efectes per als nostres veïns. Aquest es composa de 3 plans: pla d'actuació per a la seguretat sanitària, pla d'intervenció social i educativa i pla de reactivació econòmica local. Aquest pla es composa de 43 actuacions que hem donat prioritats per a que aquells que més ho necessiten puguen rebre les ajudes en el menor temps possible. Per a dur endavant aquest, hem dotat una partida pressupostària de 70.000 euros que hem reduït, a diferència d'altres anys, en cultura, esports, turisme, i hem fet molta feina, però això sols és el principi. Ens queda molt de trajecte per davant. Com bé ha dit Antonio antes, això no ha acabat així, no tinguem que baixar la guàrdia. Nosaltres anem a fer tot el que estigui a les nostres mans. Estic segur, i per lo que he pogut estar aquestes últimes setmanes en contacte amb Damián, Antonio i Juan, en els portaveus, i Antonio, l'alcalde, que tots anem en el mateix camí, tots tinguem la mateixa força o la mateixa gana d'ajudar al poble. Per això estem segurs que avui això eixirà endavant i que intentarem que siga el més eficient possible. Molt bé. Portaveu del grup socialista, Juanen. Sí, primer que res, dir una reflexió en veu alta. La veritat és que és una llàstima que hagi tingut que vindre un desastre com el Covid-19, perquè no deixa de ser un desastre de grans dimensions, per a que es posaren els 3 grups polítics d'acord en alguna cosa. Que ja era hora que vindrà la pandèmia perquè això passarà. Simplement és una reflexió que volia fer en veu alta. Dir també que l'acord que anem a aprovar, que anem a aprovar-lo segurament, és un acord realista, és un acord dotat de mesures en tots els àmbits més colpejats per aquesta crisi, tant en l'àmbit sanitari com en l'àmbit social i educatiu i, com no, en l'àmbit econòmic. I també és un acord dotat, creguem, d'un pressupost, diguem-ne, contundent. Ja han dit els companys anteriorment, els portaveus de les altres forces polítiques, de 70.000 euros. És un pressupost, diguem-ne, contundent. És un pla, com ja he dit abans, replet d'accions a desenvolupar i en el que hi ha molta feina per a fer. Per tant, ja que endavant, tenim que treballar cadascun dels 11 regidors i regidores que formem part de l'Ajuntament de Castelló de Rugat. Tots ens tenim que implicar per a fer realitat aquest important acord. Molt bé. Si els portaveus no volen afegir ninguna cosa més, el grup Compromís demana la paraula. Jo estic absolutament d'acord en tot el que s'ha plantejat, però discrepo un poquet en una qüestió, perquè s'ha comentat simplement és una nota d'acord. Jo penso que no fa falta una crisi per a posar-nos d'acord. Jo penso que se pot posar d'acord de moltes maneres. El que ha fet falta ha sigut simplement la voluntat de l'equip de govern. Una vegada l'equip de govern ha tingut la voluntat, ens hem assentat i ens hem posat d'acord. Per tant, també agrair aquesta voluntat. Des de quasi tots els anteriors plenos venim demanant consens, que s'ha materialitzat en aquest acord, i, com comentava, penso que sí que poden haver camins diferents, però si l'objectiu és comú és més fàcil si l'objectiu és comú plegar al mateix acord i en voluntat. Jo, per no tornar-ho a dir, m'unisc a les paraules de Damián. La veritat que això ha sigut possible perquè el govern personalment pensa que s'ha posat les piles, s'ha posat a parlar, igual com en moltes altres coses. Per desgràcia, no havia sigut com en altres anys darrere, que sí que n'hi havia consens i no n'hi havia ningú problema. Per exemple, l'última legislatura van consensuar moltíssimes coses, vam aprovar els pressupostos, ho vam fer tot, no va haver ningú problema. Jo penso que ha sigut més un canvi, potser, del govern. No sé si
per bé o per mal o per el que siga, però això, jo també penso que no és el moment, avui és el dia de portar això endavant i anar. Jo dir que, no és que només hagin canviat nosaltres, que segurament potser han canviat, però a veure, la posició vostra també ha sigut diferent respecte a altres circumstàncies. Però bé, en fi, siga el que siga, tinc que estar orgullosos de la feina que han fet, que sabem arribar a acords i que a veure si això segueix així en el futur. Molt bé. Acabada els torns i sentim-me apel·lat, accepte l'autocrítica que ha fet Juanen, el plantejament tant que els portaveus han fet de que és cert que n'hi ha hagut un canvi general d'actitud, jo penso que de tots i totes, que hem tingut que donar a pas en els nostres egos, que tots els tenim, i reitere que aquest és un camí del que ens podem sentir orgullosos, que hem arribat així, i que este siga el començament d'un bon camí que tots puguem transitar. Bé, anem a passar a la votació. La secretària pren nota de les votacions i... Sí. Vots a favor? Muy bien. Unanimitat. Molt bé. Ara passem al següent punt de l'ordre del dia, que són els pressupostos ordinaris de l'exercici 2020. Aquests pressupostos són derivats de l'acord que acabem d'aprovar, arrepleguen i doten de capacitat pressupostària a les diferents mesures que entre tots hem consensuat i crea una, com ja s'ha assenyalat el portaveu del Partit Popular, crea una partida de 70.000 euros, que és la partida específica més important en la part de despeses que tindrà aquest Ajuntament durant el que resta de 2020 i està preparat per a donar resposta d'allò que coneguem i el que també és un instrument per a poder donar resposta d'allò que vinga. Una de les bases de l'acord anterior és que este és un pressupost flexible que anirà adaptant-se a les necessitats que vagin sorgint. Els aspectes més tècnics d'aquest pressupost que passe a comentar són que està... Disculpeu un segon. És un pressupost de 2.023.817 euros en les que la major part de les despeses venen de despeses de personal, alrededor d'un milió d'euros, i dels passius financers, 305.000 euros, que són deute. Este pressupost suposa un increment molt baix respecte al pressupost de 2019, que era de 1.940.000 euros, apenas 60.000 euros que venen per el creixement de la part de personal corresponent al creixement de la plantilla i també a l'augment que es reconeix de l'IPC dels sous. I ve molt determinat, i en això serem reiteratius, de l'acord que s'ha aconseguit i que és un instrument més per a fer front a aquesta crisi. Com he assenyalat i tots hem entès que és així, per a eixir d'esta no sols necessitem un pressupost municipal, és condició necessària però no suficient, el que necessitem és el treball de tots i totes. Però aquest és un instrument necessari i que és fonamental per a poder avançar. I aquesta és una de les primeres reunions, si vull recordar, tots vam entendre que no tenia sentit acordar mesures si no les dotàvem econòmicament
i este és el resultat d'aquest consens i d'aquest acord, i és el primer instrument que hem ficat en marxa i el més potent per a resoldre, per fer front les necessitats del nostre poble front a la crisi. Bé, aleshores passem als grups polítics. Portaveu de Compromís. Sí, jo simplement comentar un poquet que este pressupost és un pressupost important perquè va lligat estrictament a unes mesures determinades com són les que s'han exposat abans en el pla. Per tant, este pressupost, al fi i al cap, no va deixar de ser l'instrument que dote econòmicament per a materialitzar aquestes mesures. Tenim una situació econòmica complicada en l'Ajuntament de Castelló-Rugat. Penso que també és important remarcar-ho, que continuem a hores d'ara en un pla d'ajust, que això ens impedeix econòmicament realitzar moltes coses, però d'on hem pogut el que sí que teníem clar és que n'hi havia que protegir uns determinats sectors, com són tots els serveis públics que també abans hem posat en valor, i especialment el de serveis socials per a evitar que ningú es quedi enrere. Per tant, nosaltres entenem que totes les nostres propostes estan recollides en este pressupost. Votarem a favor del pressupost, igual com de l'acord. Grup Popular. Jo reiterar que, per desgràcia, aquest pressupost arriba més tard que mai. Lo normal hauria sigut aprovar-lo en desembre, màxim en gener. Arriba tard i arriba, és evident que consensuat per totes les forces, però degut a una crisi que ha sigut com el Covid. I aquest recolzament realment ha sigut per al benestar dels nostres veïns, no per el comportament que havia tingut el govern durant els últims mesos. O sigui que és de veres que és el que estem parlant ara, que en l'últim mes hem tingut que canviar un poquet la mentalitat, que potser sí que teníem un poc tancat, per això havíem aplegat a abril sense un pressupost, portàvem quasi 5 mesos sense pressupost, al final serà més de 5 mesos. Ens ha canviat un poc la mirilla a tots, no? I esperem que siga per bé. Portaveu del grup socialista. Sí, a veure, jo simplement dir que agrair en nom del grup socialista, com he dit abans també, al grup Popular i al grup Compromís, als seus respectius portaveus, a Damià Martínez i a Dani Bataller, el bon fer que han tingut tant en l'acord de l'ARC com també en l'aprovació dels pressupostos. Simplement agrair-vos la disposició que heu tingut i ja està. Molt bé, si no n'hi ha més intervencions, que pense que no. Grup Compromís, Grup Popular. Passem a la votació. La senyora secretària pren nota. Vots a favor? Unanimitat. Unanimitat. Teniu clar, perquè en la proposta estava que s'aprova el pressupost, les bases d'execució i la plantilla, val? I que és una aprovació provisional que després de la publicació passarà a ser definitiva. Passem al següent punt, que són ja activitats de control als òrgans de govern. Donem compte de la correspondència, el conegut com el registre d'entrada i eixida. Els portaveus, alguna qüestió? Grup Compromís? Grup Popular? Aleshores passem a l'altre punt, donar compte de les resolucions d'alcaldia. Grup Compromís? Grup Popular? I l'últim punt de l'ordre del dia, pregs i preguntes. Comencem per el grup Compromís, que tenia una pregunta escrita.
Sí, com va funcionar el tema de les preguntes? Les elabore, les faig realitzar totes o realitze cadascuna i aneu contestant? Estava contestant i el micro apagat, disculpeu. Vale. Com això és així, sí, la qüestió de les preguntes que ve regulada en les normes. Las preguntas formuladas por escrito serán contestadas por su destinatario en las siguientes, sin perjuicio del preguntado quiera darle una respuesta inmediata. Las preguntas formuladas por escrito con 24 horas serán contestadas en la sesión. Y las preguntas planteadas en el será presentado por los miembros de la corporación o los grupos municipales a través de sus portavoces. Per tant, si vos sembla, anem contestant una a una, però sí que ho fem per els portaveus. Val? En el cas concret de que del mateix grup vulguem fer diferents persones preguntes o pregs, doncs ho adverteix el portaveu per a després no passar-ho. Vale? Vale. Pues jo he presentat una pregunta escrita, l'he presentada també perquè m'agradaria que estiguera preparada la resposta, perquè bàsicament és perquè l'Ajuntament de Ruan no contesta des del passat dia 14 de novembre al requeriment que ha fet la Diputació de València per a que s'aporti el certificat de reserva de crèdit del Pacte dels Alcaldes pel Clima i l'Energia. Aleshores, era simplement preguntar per què no s'havia fet aquesta contestació al requeriment, que és del 14 de novembre, molt prèviament a l'estat d'alarma, i simplement era això. Respondrà el regidor de Sostenibilitat. Crec que eren dues preguntes les que estaven registrades. No, bueno, la primera, si vols, és que diu, està l'actual equip de govern compromès? És una pregunta que em fa el grup Compromís. Està l'actual equip de govern compromès amb el canvi climàtic i el clima i l'energia i la bona gestió administrativa dels expedients de l'Ajuntament? Aquesta és la primera pregunta que feu. Efectivament. El que diuen que preguntar, diuen que no és ofendre, però en aquest cas jo sí que nosaltres sí que hem sentit ofesos en aquesta pregunta. Primer que res, perquè la primera pregunta que feu i que acabo de llegir, nosaltres, l'equip de govern actual, estem compromesos amb el medi ambient, amb el canvi climàtic i compromesos també amb la bona gestió de l'Ajuntament en tots els seus àmbits des del minut 1, quan vam prendre la posició el dia 14 de juny del 2019. Fa exactament 11 mesos i un dia. Això va començar. I, a veure, és que no sé si penseu que el bon fer estar present sols en administracions i institucions on no és tot el que reduís i quan vosaltres vareu arribar ja, nosaltres ja estem així i estem fent les coses bé. La segona cosa que m'ha ofès, i segurament més encara que la d'abans, és acusar-nos, perquè al cap de fi és una acusació que ens heu fet, de no contestar a un requeriment. I sabeu que aquest requeriment de la Diputació de València del dia 14 de novembre del 2019, es va contestar el dia 22 de novembre del 2019. Per tant, Damián, no sé a què ha vingut aquesta pregunta i és evident que tots tenim mals dies. Jo crec que has tingut un mal dia fent aquesta pregunta, la veritat. Del grup Compromís, si vol repreguntar. Bueno, m'alegra que estigueu compromesos en el medi ambient, però no contestar a un requeriment d'aquest tipus no significa estar tan compromesos. Respecte a un tema molt greu que has comentat, que és una acusació,
No és cert, Juanen. Preguntar si heu contestat o per què no heu contestat no és una acusació, és simplement una pregunta que espera una resposta, en cap cas una acusació. A nosaltres, ara per ara, no ens costa que vosaltres hàgiu contestat. De totes maneres, és molt senzill i ho comprovarem preguntant-ho a la Diputació de València, els quals no els costa tampoc que s'hagi contestat. Per tant, si dona ja la pregunta per resposta a falta de la comprovació de que efectivament l'Ajuntament hagi respost. Sí, com t'he dit abans, Damián es va requerir el 14 de novembre del 2019 i el dia 22 es va contestar. Així que les teves fonts, jo crec que en aquest cas no són massa fiables. Puc intervindre un segon? A veure, Vale, perfecte. pense que al cap i a la fi... Vale. Molt bé. Aleshores, el grup Compromís vol presentar més qüestions? Sí. A mi m'agradaria saber quina previsió té este Ajuntament en complir el resultat democràticament que es va eixir del Castelló Participa. Perquè pense que li pot agradar més o menys la proposta de l'equip de govern, però no es tracta de dubtar del fons de la proposta, perquè en cas de no poder-se complir, pense que s'hauria d'haver descartat en la primera fase d'avaluació de les propostes i vostès mateixa no ho van fer. Per tant, sent l'elecció majoritària i democràtica del nostre poble, la meva pregunta és si va a complir-la o no va a complir-la i quan. El resultat majoritari, la proposta, si la regidora de participació no en corregeix, serà la dotació a la policia de material. Nosaltres, aproximadament farà 2 setmanes, vam aprovar el pressupost per a que ens duguen aquest material. Per tant, el pressupost, vull dir, ens van passar la factura, ens van passar el pressupost, van dir que l'acceptaren i quan ens ho duguen ho pagarem. A mi també m'agradaria saber quins criteris utilitza l'Ajuntament de Castelló per a la concessió de places d'aparcament a persones amb mobilitat reduïda i també si té l'Ajuntament pensat realitzar una ordenança o establir criteris específics. El procediment de la dotació de places és primer la sol·licitud en la documentació pertinent de la plaça i el posterior informe policial de la necessitat, d'acord amb els criteris de mobilitat que tenim en l'Ajuntament, l'informe favorable o desfavorable, en aquest cas, una vegada emès aquest informe favorable o desfavorable, s'eleva, o en el cas en junta de govern o mitjançant una resolució d'alcaldia, que lleva de casos molt excepcionals, ratifica els informes emesos. Sí que és cert que crec que és un bon moment i en això en el que ha anat passant durant tot este ple, en això estem treballant de l'equip de govern en una revisió de la major part de les ordenances i és una proposta que arrepleguem com a govern i jo pense que si de peres hem après alguna cosa de tot això, que hem de treballar units i confie en que els grups polítics, mitjançant els seus portaveus, col·laboren en aquesta tasca de la revisió i la creació de noves ordenances i si els portaveus estan d'acord, un dels punts del dia de les següents reunions que tots hem cregut que han de continuar entre els portaveus i l'alcalde, un dels punts seria la revisió, modificació i creació d'ordenances per a regular millor la convivència. I, per últim, m'agradaria realitzar un prec, perquè som conscients que les dificultats actuals de l'Ajuntament, però preguem que es tramiten en urgència i el més ràpid possible totes les qüestions relatives a la posada en funcionament de restaurants i comerç local i que, en la mesura de les possibilitats, s'agilitzi la burocràcia per a que afecti el més mínim
a tots els usuaris. Comença jo ja? No, si vols, agrair el prec i és cert que hem d'agilitzar tots els processos, arrepleguem el prec. Partit Popular, el seu... Bueno, jo començant, estic content perquè he sentit a Juan parlar de la bona gestió i la bona fe i em vindrà molt bé per les preguntes que vaig a fer, perquè en l'últim pleno, en febrer, ja vam fer aquesta pregunta i encara nosaltres vam fer un registre i tot no ha sigut contestar. I és que era sobre l'informe que va fer Secretaria sobre obrir un expedient sancionant una empresa per haver fet una boda i m'agradaria saber si des del 25 de novembre que està fet aquest informe ja li han donat una resolució. L'últim ple va ser la senyora secretària m'ho dirà, acabem d'aprovar l'acte. 28 de febrer. 28 de febrer, si no m'equivoque, la primera junta de govern que s'ha fet, perquè normalment és cada 15 dies, la primera reunió de coordinació, que normalment tenim els dimecres, com tradicionalment s'ha fet en Castelló, va ser l'11 de març, crec que és una data que en la història d'Espanya es recordarà i en la història de Castelló este 11 de març de 2020 ho recordarem quan va ser el moment que van descobrir la magnitud de la pandèmia del Covid i ja vam deixar de fer juntes de govern per mesures de sanitat i la primera que s'ha fet ha sigut este passat dijous telemàticament i no vam afegir aquest punt del dia, però crec, Dani, que és cert que aquest tema s'ha de resoldre. Soc el primer interessat en que aquest tema es resolga i així que està la senyora secretària pren nota de que en la propera Junta de Govern aquest punt del dia vaig afegir i es resolga el més pront possible. Sí, senyora secretària. Per donar un dato... Sí, he pres nota, sí. Per donar un dato, el 14 de novembre acabem de parlar que van haver un registre en l'Ajuntament i el dia 22 s'havia contestat sobre el canvi climàtic, però sobre un informe desfavorable de secretaria del 25 de novembre, el 28 de febrer encara no s'havia donat una resolució i ara estem en maig i encara segueix sense una resolució. Estem parlant de que és un informe que porta un informe desfavorable de secretaria que porta 7 mesos en el tintero. O sigui, lo del bon fer que ha dit Juanen m'agradaria que fos real i que en el pròxim pleno estiguera contestat. Si podeu contestar-me, si no, us faig una altra pregunta. I la segona pregunta era sobre el monument de Carmen Alborch, que teníem aparaulat el pagament i m'agradaria saber si ja s'ha pagat aquest monument. Ho dic d'una altra manera, o sigui, tenim un compromís verbal per fer un pagament, perquè la secretària realment no tenia una partida per fer aquest pagament. Tenim un compromís verbal i voldria saber si ja s'ha efectuat el pagament. Ho ha fet al revés. Per diferenciar dues coses. Entenc que la teva pregunta és com allò estava relacionat en un programa d'igualtat, no? Vull dir, no la qüestió del pagament, que el pagament es pot fer a la persona que ha fet l'escultura, però que estiga relacionat en aquesta ajuda d'igualtat. No és així, Dani? Vull dir, la pregunta no és tant si se paga o no, sinó si hem rebut els diners per a pagar-la. No és així? Entenc que la pregunta és això. La resolució de les ajudes de l'associació, no. La convocatòria de les bases d'igualtat que anaven a constituir la base per a aquest tema es va paralitzar degut a tota aquesta situació on Generalitat ha tingut que refer les seues ajudes. Per exemple, ha caigut l'ajuda, la d'IBACE sí que ens han dit que ja no caurà, la d'IBACE és la relacionada amb els polígons i en aquest cas l'Institut de la Dona no ha resolt si ho traurà, aquesta ajuda, o no la traurà per la qüestió del Covid.
La qüestió del pagament directe, és cert que quan no s'havia tret les bases no estava concedida, no n'hi havia una resolució, no sabem si van a traure's i això serà un hàndicap complicat. La qüestió del pagament a la persona en concret, nosaltres ara hem reduït de l'escultor, per diferenciar les dues coses. Hem reduït el temps de pagament, que és un dels compromisos de l'acord, i ara en aquests moments, i la senyora secretària esta sí que m'ho pot dir, hem pagat tots els deutes pendents de facturació de 2019. Ja han liquidat i en aquests moments que estem a 15 del 5 estem en 90 dies, Maria, si no m'equivoco. 90 no, seran més. Més. 120. 120 dies. A 120 dies de pagament. No sabem si s'ajuda, que s'havia compromès la directora de l'Institut de la Dona, que és la pregunta que em fa el portaveu, si s'ajuda al final es concretarà o no. És el que crec que estàs preguntant-me. Recordo que en l'últim pleno ja vaig dir jo que les formes no havien sigut les correctes. Pense que tindrien que n'hi haurà algú que assumira la responsabilitat, perquè ha sigut, estem parlant de molts diners que l'Ajuntament de Castellbell ha pogut destinar en una altra cosa que no tenia pressupostat i eren molts diners, i que si al final tinguem que pagar com a Ajuntament, pense que tindreu que depurar responsabilitats, perquè antes estàvem parlant del bon fer en l'última pregunta i ara estem parlant de la bona gestió. Per això un poc m'ha fet un poc gràcia les paraules de Juanen, perquè com a bona gestió no està a fer escultures en acuerdos verbals perquè sí, ni en un cafenet, sinó escrit i en un paper. Per això, des d'ara ja dic que en el cas de que es tinga que pagar, el Partit Popular demanarà depurar responsabilitats. Més qüestions, Dani? No, ja està. Vale. Pues seguint les 9:40, si no, i acabant tots de fer les preguntes, donem per acabat oficialment aquest ple. Agrair a tots i a totes la vostra participació en aquestes hores. Hem estat una horeta treballant. Crec que hem treballat molt per Castelló i no res, donar-vos les gràcies i tanquem oficialment el ple. Vos demano que no vos despengeu, que no pengeu, i ara lleve la gravació. Moltes gràcies a tots i a totes.